L'actual edifici del Club Marítim del Prat té els seus dies comptats. En els propers dies, la seu del club es traslladarà al nou centre municipal de Vela i l'edifici serà enderrocat. La seva història es remunta a finals dels anys 70. Un grup de socis va fer una escissió del Club Nàutic perquè es dedicava més a altres esports, al tennis, tenien piscina, hi havia molt de gasto. Un grup de socis va decidir fundar aquest club, que en principi van ser uns barracons de xapa, una cosa molt simple, uns vestidors molt petits i pràcticament dedicat només a l'esport de la vela. Ara, però, l'edifici del Marítim està sense llicència. No havia estat il·legal quan es va fer. Després, per un tema de que es va esgotar la concessió i per l'incompliment d'una clàusula pràcticament impossible de complir, que era evacuar les aigües residuals a clavegueram públic. Aquí no existia clavegueram públic, vam tenir que fer una fossa sèptica que és on anava a clavegueram. I degut a aquest incompliment es van obrir un expedient, es va estar batallant els anys, però ara l'actualitat és que la concessió ha caducat. La pràctica de la vela al Prat comença als anys 40 de la mà d'uns quants aficionats pratencs que es construïen ells mateixos els patins. Aquest esport va tenir el seu auge als anys 70 i 80 quan s'organitzaven campionats a nivell nacional. La pràctica d'aquest esport al Prat ha baixat, però des del Marítim confien en una revifada gràcies als cursos que es faran al nou centre municipal de vela. Ara m'hi bat una mica, degut a que no hi ha gent jove que agafi el relleu en quant a la participació. Jo m'imagino que si allà hi ha una escola municipal de vela, que els nens hi participen, fan cursets, hi haurà aquest relleu que es dedica més a la competició. Els que estem ara sortim de passeig. Ara els socis veuen el seu trasllat al nou equipament amb incertesa, perquè si bé les instal·lacions seran millors, perdran autonomia. També temen que es perdi el rol de club social que ha tingut el Marítim. Aquí hasta ahora se celebraba algún bautizo, alguna segunda boda, muchos cumpleaños, algunas despedidas. O sea, es un poco el refugio de lo que no puedes hacer en tu casa. Y normalmente en verano, los domingos sobre todo, pues aprovechando que tenemos una barbacoa y un sitio disponible de mucha sombra, casi todas las familias se traen la comida y se quedan aquí. Ese lado tan social se va a perder, yo creo que sí. Els socis també recelen de les condicions per navegar de la zona del nou equipament. La sorra ha quedat arrossegada d'aquella zona i ha vingut precisament a parar aquí davant. Sobretot després que van fer les obres de desviament del riu i van fer tot el moll aquell, el litoral s'altera, no hi ha aportació de sorres noves en aquella zona i és això que veiem normalment, que ha de venir un vaixell i abocar tota la sorra a tota la zona aquella de banys i davant de l'autobús i tota la parada. Tot és a punt perquè s'inauguri aquest nou centre municipal de vela. Només falta que, com cada any, el port faci l'aportació de sorra.